Et vinc a portar un objecte que, com la fotografia, diguem, analògica, també és un objecte d'art. No sé, ara que estem vivint una mica la ressaca de la Mercè... Com has dit, ressaca? Ressaca! És que, Déu-n'hi-do, la de cosetes. Mireu que us porto una meravella. A veure què surt d'aquí. És un cartell, el cartell de la Mercè de l'any 2020, de Rescat Studio. Numerat, Serigrafia artesanal. I per què el porto? Primer, per què parlem del Rescate? Perquè ens encanta. I després perquè Rescate, perquè van començar amb aquest nom, perquè ells, de fet, rescataven skateboards, skates. Sí. Ara també és Rescate. O sigui, agafaven taules que ja no es podien fer servir per patinar i les convertien en obres d'art. Exacte. Vam començar així, upcycling. Total. Ara fan art mural, en tenim aquí aquesta gran pantalla, diguem una mica per tota Europa. I podem veure tots aquests projectes en una exposició que hi ha a Casa Elizalde. Molt bé. On trobem una adaptació d'aquest gran art mural en aquestes serigrafies artesanals. I allà també, evidentment, se'ns mostren més detalls. Ells, clar, estan una mica fotuts perquè aquí a Barcelona no és tan fàcil pintar sobre parets, perquè la mateixa ordenança diu que han de ser sobre mitgeres que no estiguin consolidades. De manera que està abocat a ser una mica un art efímer. Totalment. En faran una, per cert, d'aquí a uns mesos, estan esperant allò, potser setmanes, falta la burocràcia, al barri de Sants Badal, al carrer Fises. De moment, ens podem atensar a Casa Elizalde i contemplar, perquè veiem que acaben amb les mans i la roba brutes, Doncs així ha quedat la roba de treball després de pintar aquests murals. El Javi de Riba i la Maria López porten més de 8 anys amb aquest art mural, intervenint parets mitgeres arreu d'Europa. Malauradament, a Barcelona això tampoc no gaire, a causa de les normatives municipals, però això canviarà ben aviat, ara en parlarem. De moment podem venir aquí a la Casa Elizalde, on estan fent aquesta exposició, on, Maria, veiem una mica la vostra trajectòria. Com definiries el vostre art? Nosaltres som un estudi d'art i ens especialitzem sobretot en il·lustració i en murals de gran format a l'espai públic. Clar, quin diries, Javier, que és la importància d'aquest tipus de mural al carrer? A veure, la imatge com a tal ja em sembla com una eina imprescindible de canvi, i el carrer, en ser un lloc democràtic i d'accés per tothom, em sembla que s'està desaprofitant aquest potencial, no? Doncs anem a veure algun dels exemples, no? Aquí n'hi ha potser una vintena ben bona que vosaltres heu anat fent per tota Europa. Ens quedem amb un primer on podríem dir que l'agricultura i sobretot la llengua és molt important. Sí, ens agrada a nosaltres molt fer servir l'espai públic per representar dites, cultura popular i fer servir llengües minoritzades. En aquest cas està fet a Donosti, que és la meva ciutat, i està fet en èuscar. Clar, es tracta molt de que vosaltres, quan interveniu una paret, parleu molt amb la gent que hi viu i mireu de treure'n suc i de generar protesta o reflexió. Clar, fem una feina prèvia d'analitzar l'entorn, el context del mur, si té una història darrere, mirar que sigui la paret la que acabi parlant del lloc. I així, d'aquesta manera, unim forces amb l'espai i fem que la gent s'ho senti seu i reivindicar els seus problemes o els seus orgulls, també. Clar, en aquesta exposició podem veure un petit tast de les diferents intervencions que heu fet al llarg dels anys que porteu treballant. Algunes, per exemple, m'agradaria destacar defensant, entre d'altres, també la terra. Això em va passar, per exemple, a Madrid. Sí, a Madrid tenim un que el que vam fer és agafar la frase mítica aquesta, que és com d'avi o d'àvia, de todo esto era campo, i mirar justament el suport en el que estàvem treballant era una tanca publicitària i creiem que és el millor lloc amb aquesta estètica que és molt fàcil de percebre, que és de retropublicitat,
doncs llançar aquest missatge justament en un entorn que s'està com explotant per fer-hi més i més vivendes. Acabarem només dient que podem veure el vostre procés de treball amb un vídeo que tenim en una sala del costat. Sí, clar, és que la feina de muralisme jo crec que és una feina que encara no es sap molt com es desenvolupa. Llavors, la gent no sap tota la feina que hi ha darrere, el procés, lo gran que és un mur, i aquí en aquesta petita sala pot veure un recull de feines nostres. I que sapigueu que quan s'acabi aquesta exposició, d'aquí a uns mesos esperem, a Sants hi haurà també una gran paret pintada per Rescate.